dia. Primer que res, donar les gràcies a tots per la vostra assistència i comentar-vos que estem així per anunciar la prova que farà des de l'Ajuntament de Benicarló, que organitza l'Ajuntament, que és la 5K i la 10K. La 5K i la 10K, que es passarà a anomenar-se Sastre Ferrando. El per què anomenar-se Sastre Ferrando? Des de l'Ajuntament vam pensar, concretament des de la regidoria d'Esports, que tenim a Benicarló dos campions d'Espanya de salto d'altura i més enllà de fer un tallet a l'Ajuntament, com sempre s'ha fet, enteníem que tenia que fer una mica més de reconeixement i per això vam pensar donar a la prova els apellidos de Sastre Ferrando. Recordem que Cristina Ferrando, per exemple, és campiona d'Espanya absoluta de totes les categories i actualment té el rècord autonòmic de salt d'altura. Entenem que des de la regidoria tenen que donar valor a aquestes persones perquè al fin i al cap són un referent, poden ser un referent molt important per als nostres xiquets i xiquetes de Benicarló. I per què la 5K i la 10K i curses populars? Estàvem fent des de fa uns anys cap així, fèiem la mitja marató, que al final no donava els resultats que tots pensàvem perquè no passàvem dels 200, crec que l'últim any van ser 225 atletes que van participar. Era una prova en la que requeria molta inversió econòmica, així com de recursos humans, de gent, de voluntaris que col·laboraven. Damunt també necessitàvem la col·laboració de l'Ajuntament de Penyíscola, que també requeria els seus problemes, i no donava resultats tal com nosaltres esperàvem. Hem intentat fer curses populars 5K i 10K per obrir-ho a la majoria de gent del poble i pobles colindants i de comarca. Les curses populars estan obertes a tots els xiquets i xiquetes que vulguin participar, serà gratuïta, i després tenim la 5K i la 10K, que la 5K d'una manera o altra, aquella persona que faci alguna cosa d'exercici físic diàriament pot fer-la, i la 10K ja és per gent que està una miqueta més preparada. Tenim nosaltres a Cristina Ferrando i a Pablo i a Gasulla, que és el tècnic d'esports, que ells diran una miqueta, Pablo us parlarà una miqueta de la part tècnica de la cursa i Cristina us donarà la seva experiència com a campiona d'Espanya que és. Hola, molt bon dia a tots. Jo voldria donar l'agraïment a l'Ajuntament de Benicarló per aquest reconeixement i per a poder apadrinar aquesta cursa, aquestes dues curses, i com bé també han dit, les curses infantils que es realitzaran abans de la 5K i de la 10K. Per a mi, com ja sabeu, és tot un orgull que tinga aquest reconeixement a tota la meva trajectòria esportiva i més que siga aquest any, després de la meva retirada a l'alta competició, és el millor homenatge, és un bon homenatge que es pot fer a tota aquesta trajectòria. Des d'ací animo a tots els xiquets, a totes les xiquetes que participen en aquestes curses que es realitzaran abans del 5K i del 10K. Jo he anat des de menuda, des que no tenia ni categoria, que era prebenjamí, quan antes parlàvem en aquest terme de categories. He corregut a totes les curses populars, tant de Benicarló com dels pobles de la comarca i de tota la província. Animo a tots els xiquets benicarlandos, a tots els xiquets de tota la comarca, de tota la província i dels pobles colindants, a que vinguin ací a córrer, a participar i a veure la cursa dels més grans, i a tots aquells que esteu preparant 5Ks, 10Ks, i aquells que esteu començant en la pràctica esportiva o que simplement aneu a córrer, que vos animeu d'aquí al 21 de juny, ens dona temps de sobre per a preparar-vos i vos animem a que participeu en aquesta cursa, que damunt és a principis d'estiu, en un horari perfecte, a les 8:30 de la vesprà, i que després podeu disfrutar i gaudir del nostre meravellós poble i de la nostra gastronomia. Jo, després de Cristina i Enrique, comentaré un poquet els detalls tècnics de la cursa. Tindrà lloc el 21 de juny. Les curses per xiquets seran a les 7 de la tarda. Tindrem totes les categories, des de prebenjamins fins a infantils. Intentarem abarcar el que és l'etapa primària dels xiquets.
I després les curses d'adults seran la 5 i la 10K, que sortiran a la vegada a les 8:30 de la tarda. Hem intentat ficar un horari que és començament d'estiu, la gent comença a sortir al carrer, la prova serà urbana, el recorregut serà urbà, així que animem un poquet a tota la gent a participar, ja siga corrent o animant, ja que passarà pels carrers cèntrics. Ara explicarem un poc el recorregut. Sortiria de la plaça Constitució la cursa, baixaríem pel passeig marítim fins a la mar, agafaríem després l'avinguda Marquès de Benicarló fins a l'Escollera, pegaríem un tomb, tornaríem per l'avinguda Marquès de Benicarló, després pujaríem per César Cataldo per amunt, fins al Mercat, passatge Sant Agustí, giraríem a la dreta i ja agarraríem Sant Joan, també és peatonal, fins a lo que és passeig de l'estació per amunt, fins a Cura la Junta, mossèn la Junta, giraríem a l'esquerra, agafaríem el Muncbe, baixaríem per l'avinguda Sant Francesc, passeig Ferrers Bretó i una altra volta fins a la Constitució. Això seria un recorregut de 5 quilòmetres. Aleshores la gent que fa sala 10K pegaríem 2 voltes. Hem intentat que el recorregut siga urbà, no anar molt pel terme, perquè la cursa al final tingui un caràcter més social, que la gent del poble pugui participar i sobretot que passe per carrers peatonals emblemàtics del poble perquè siga també atractiva per la gent tant del poble com la gent que pugui vindre de fora. Després, en quant a la seguretat i serveis que puguen haver a la cursa, el circuit estarà senyalitzat en cada pas quilomètric, comptarem amb servei d'ambulància també i mèdics per qualsevol cosa que pugui passar. Després el control del temps també estarà portat a terme per un servei de cronometratge professional. També hi haurà marcadors de ritme per tota la gent aquella que es pugui participar i pugui fer alguna marca. Hi haurà diferents marcadors de ritme, a temps per quilòmetre, diferents marcadors perquè la gent també tingui aquest objectiu o la gent que també aquest ànim va poder acabar el recorregut. També habilitarem amb dutxes i serveis per que la gent al acabar la cursa es pugui netejar en el pavelló municipal i així també si es volen quedar a sopar, com ha dit Cristina, i disfrutar un poc de la gastronomia que tenim així. I també assegurança d'accidents. La cursa per a xiquets serà gratuïta, totes les curses infantils gratuïtes, i després la 5-10K tindrà un únic preu de 10 euros. I les inscripcions seran a través de la web HJ Crono, totes online, i després la recollida de dorsals ja seria el dia abans de la competició i habilitarem els jocs i ho comunicaríem. I en quant a categories de premis, hi haurà també premis per categoria masculina i femenina, diferents categories dins de tant curses infantils com absoluta. I principalment agrair sobretot als atletes que han apadrinat la prova. Alexis n'hi ha que disculpar-lo, que avui treballava i no ha pogut vindre, i a Cristina, que n'hi ha que recordar que són campions d'Espanya. És un mèrit molt important, crec que això n'hi ha que recordar-ho, perquè campió d'Espanya absolut només n'hi ha un, i tenim la sort de tindre a Cristina i Alexis, i crec que d'aquesta forma, sobretot per als xiquets menudets, són un espill on mirar-se, un espill on també al final poder complir somnis, perquè són d'ací, no estan a lluny, és a dir, moltes vegades les figures esportives d'èlit les tenim molt a lluny, les tenim per la tele, però les tenim així, la Cristina i Alexis estan així, i tots els xiquets poden tindre un referent al poble. Doncs, primerament agrair a ells, després també agrair a tots els voluntaris que podran fer que la cursa siga viable, animem també la gent que pugui participar com a voluntariat, i després agrair també sobretot també a HJ Crono, que és l'empresa que s'encarrega de la logística, i a la policia local també, que ens faran una feina molt bona amb tots els encreuaments i el control del tràfic, que sense ells tampoc seria possible. Bueno, li volem fer un detallet a Cristina, tenim una altra preparada també per Alexis, per haver acceptat que la prova porta el nom de Sastre Fernando, del qual nosaltres estem molt orgullosos, i per això fem aquest detallet. És una tonteria, però bueno. Moltíssimes gràcies, ho acceptàvem de tot cor.
Ay, qué bonito. El cartell. Guai. És el primer Sí, és. És el primer cartell i esperem que n'haguem molts més.